Gestionar les emocions és necessari tant a nivell professional com a voluntari com personal per les nostres intervencions de cara a altres persones. És molt, molt important. Primer, ser conscients d'elles, acceptar-les, així com valorar tant les emocions agradables com les desagradables. Totes són útils i tenen la seva funció. La gestión de emociones es primordial, tanto personal como para las personas que tienes que atender, porque te puede pillar en un momento crítico y si tienes demasiada empatía, a veces te la llevas a casa. Emocionalmente me encanta porque es increíble el que podem donar i aquest curs està a veure que podem millorar molt. Ens fan ser millor voluntaris i ens donen eines per la nostra vida també. És molt important ser conscients de com ens parlem a nosaltres mateixos, fer activitats agradables, allò que ens carrega d'energia positiva per poder afrontar les situacions del dia a dia i demanar ajuda si la necessitem.